L'arribada dels Reis de l'Orient a Granollers, explicada en directe per Vallès Oriental Televisió, ha estat seguida per més de 17.700 persones aquest divendres. Un vespre màgic en què Melcior, Gaspar i Baltasar, tot i la pluja, van poder traslladar el seu missatge a través de la televisió. La cavalcada de Reis i els patges per la ciutat i la recepció que van fer a nens i nenes al Teatre Auditori de Granollers ha estat seguida per més de 5.200 persones a les remissions. La proposta musical de Nadal a BOTV, El Cantem al Nadal, ha tingut una acollida magnífica per part de l'audiència, amb més de 4.000 persones el dia de la seva estrena i una audiència acumulada de més de 26.800 persones a les reemissions. Amb 10 edicions i la participació de 10 centres escolars del Vallès Oriental, El Cantem al Nadal s'ha convertit en una proposta consolidada de la graella nadalenca de BOTV. Els Pastorets de la Garriga, que s'han emès per primera vegada íntegrament per aquest canal, han estat ben rebuts pel públic de BOTV, superant les 7.800 persones en la seva estrena i fregant els 8.000 espectadors acumulats en les reposicions. També ha tingut molt bona acollida el resum de l'any amb els principals temes d'actualitat que el 2023 ha deixat a la comarca, que ha estat seguida per més de 9.000 persones en la seva estrena i ha tingut una audiència acumulada de 6.200 persones en les remissions. La rutina ha tornat a BOTV aquest dilluns amb la retransmissió en directe del partit de la Lliga Guerreres-Iberdrola entre el CAH7 Balonmano Granollers i el Caja Rural Aula Valladolid, que ha estat seguit per més de 4.800 espectadors. 5.680 persones més ho han seguit per la plataforma La Xarxa Més.